I la banda de doom metal més internacional de Mallorca trenca el seu silenci i publica nou treball. Espectres presenta una nova versió de la banda sense perdre la seva essència obscura. I'm following roads of echoes. Torna la foscor d'Eleborn després de més de 5 anys sense publicar cap disc i ho fa amb una nova formació. Crec que els nous membres han aportat una visió molt més fresca, molt més fluida, un poc més dinàmica, amb unes cosetes més fàcilment audibles, un poc més progressives, més tècniques. Aquesta evolució es presenta en un nou disc. Riffs massius, cançons pesades i atmosferes plenes de matisos que apareixen per reclamar l'obscuritat. Aquesta obscuritat melosa, no? És com aquesta... Sempre m'agrada jugar molt amb aquestes dicotomies, no? L'obscuritat, però pot ser melòdica, pot ser atmosfèrica. Espectres és un viatge a les profunditats de les emocions humanes que explora les absències de l'ànima. Són les absències, és el que fa que el nostre comportament, la nostra manera de relacionar-nos uns amb els altres, vengui molt determinat per lo que no existeix, però que possiblement ha existit o que existirà. El disc es publica aquest divendres a totes les plataformes i també en format físic. El concert de presentació serà el 21 de setembre al Teatre de Lloseta.